tornem a estar el mateix, però en una situació, jo crec que pitjor, perquè tots estem cansats, hem treballat molt, no ens hem recuperat, els pacients necessiten, no només els que tenen Covid, sinó tota la resta de pacients que tenim, un lloc per, no, que es curin, per es diagnostiquin, i bueno, aquesta saturació del servei i del sistema sanitari, de l'hospital, de les UCIs i de tot, ens dificulta molt aquesta feina, i que jo crec que la gent ha de ser conscient d'això, intentar, no, fer les mesures de prevenció per, bueno, que baixi una mica els contagis, i sobretot deixem a l'hospital una mica més alliberat per poder fer la nostra feina.